Hola a tothom, sóc en Baxter500 i avui us porto un nou vídeo de la sèrie Gameplay comentat. El Lugaru, Foot of the Rabbit, un joc de lluita en 3D tercera persona per PC. Haig de dir que la manera com faré aquest vídeo serà una mica diferent, és més perquè crearé una minissèrie. Tinc pensat en passar-me el joc sencer, perquè no és molt llarg, o sigui, m'ho puc permetre precisament per això, perquè no és molt llarg. I en serà una minissèrie de 5-6 vídeos de gameplay. Espero que us agradin, i si no us agraden, doncs em temo que només us podeu fotre, perquè serà l'únic que faré, i si no us agrada tindreu que mirar els peus. Vale, doncs comencem. Sí, som un conill amb kimono i un objecte fàl·lic que m'està travessant el colze ara mateix. És un pal, almenys això intueixo. Perquè sí senyor, el Lugaru és un joc de lluita, però no de lluita normal, és un joc de lluita amb conills antropomòrfics i mestres de les arts marcials. Ai, si això ho posessin al Call of Duty seria un bon joc, llàstima que no ho sigui. Aquí he creat molta polèmica. Comencem, ens ataquen conills, però hem fet l'atac del cagatilló, que consisteix en tirar-lo a terra i rebentar-li la crisma estampant-li el pal contra la cara, i no es tornarà a aixecar. Amb quina agilitat i amb quins moviments el nostre conill ninja ascendeix per la fortalesa enemiga. Tenim un conill allà que ha fet sonar l'alarma. Doncs noi, ho sento, l'única alarma que farà sonar serà la de l'hospital quan t'hi enviï. Caga, tio, i no t'aixequis mai més. No ho faràs. Però per assegurar-me, t'envio amb la tia Catalina, que viu a Lleida. Adéu. Saluda quan arribis de part meva. Bé, venen conills, venen 3 conills amb pal. Això és serious shit, perquè el pal és l'arma més poderosa del joc. Mira quins cates m'ha fet. He vist les estrelles, constel·lacions, planetes i sistemes. Però hem pillat, aquí hem pillat. T'he robat el pal i calla, tio! Però si mireu el minimapa de sota, encara quedaven els 2 vius, o sigui, han vingut 3 i 2 han sobreviscut. Els tinc que eliminar. I tu no et quedis agafat. Molt bé. Que consti que aquell no l'he matat jo, no pesa sobre la meva consciència. L'ha matat Newton i la seva puta gravetat. És culpa de Newton. Ui, això ha estat un fail, volia aterrar sobre el cap i quasi em parteixo les 2 cames. Cap problema, nois, la mort arriba tard o d'hora, però arriba. Doble cop del caga, tio. Això m'ha fet mal. Però ha caigut al final. Uau, us aviso que el joc no és així, o sigui, he tingut un començament molt pèssim. Aquesta pantalla l'he fet de cul, no ha molat. Però avancem a la següent, amb ímpetu i ganes. Bé, estem aquí, sembla que estiguem al cim de les ruïnes on estàvem abans. Continuem la nostra ascensió, matant conills, seguim el minimapa, tenim, segons el minimapa, 2 enemics aquí davant, i amb el punyal que m'han portat els reis, crec que l'estrenaré amb el col·lega que està d'esquenes. Tenim que anar ràpid perquè l'altre ens veurà. A la 3, 1, 2, 3... Ai, no, que tinc por. A la 3, 1, 2, 3, ja! Molt bé, una mort sigil·losa! I tu, perfecte, has decidit suïcidar-te abans que enfrontar-te a mi. Ha estat una decisió intel·ligent. El terra serà més clement amb tu del que jo ho hagués estat mai. Tenim un altre col·lega. No, tu no et podrem matar sigil·losament perquè estaves ben col·locat. Però cap problema, et matarem de la manera sorollosa i basta. M'agradaria veure la radiografia després d'això. Bé, jo em conec el joc, així que ara sé que aquí sota, o sigui, estem en la millor posició perquè aquí sota hi ha un llop. El veieu? El llop és l'enemic natural del conill. O sigui, et destrossa, tens que vèncer la molta intel·ligència, com aquest cop! Cop superior! Cau-te! No! Volia que et caiguessis pel barranc! Merda, és una lluita molt encerfefada, no sé què està passant, n'he sortit volant, n'he sortit despedit, una patada seva m'ha destrossat, molt bé! Segueixes els passos de l'amic conill! Fugiu davant la perspectiva d'un combat amb mi, molt bé. És una decisió molt intel·ligent, sobretot perquè aquella patada m'ha rebentat 8 costelles, i no ho sembla, però només respiro per un pulmó. M'ha destrossat molt aquella patada, si hagués incidit més, hagués acabat fet puré de conill, cosa no gaire agradable. Molt bé, allà està l'últim enemic, intueixo que tindrem que anar per allà. Salt èpic! Hem arribat! I tu, ni tu ni ningú ens podrà parar perquè anem amb la força del conill. No! Puja, vola, conill! Sé que tu pots! No pot. Bé, aquest últim intent ha estat una mica patètic perquè ens hem caigut nosaltres solets, fent una tombarella intentant esquivar una patada. Què haig de dir? Ho sento, públic, però tranquil, no es repetirà. Així que repetirem tot el que hem fet abans, però ràpid. Molt bé, aquest el deixem amb un bon forat per corbata. Molt bé,
qualitat innata. Deixem aquí un souvenir a l'esquena. Ara que ho penso, no podrem saltar sobre el llop, l'encararem directament. Però millor. Vine, vine. Molt bé! Perfecte! És la tàctica que havia portat planejant des de fa més de 20 anys. Treure al cap i que el llop es confongués i això l'empenyés a tirar-se pel barranc. És psicologia pura. Molt bé, encara faltaves tu. No, ui, que prop he vist el bujero. No t'aixequis. I si t'aixeques, té un regal, perquè no ho tornis a fer. Molt bé, aquesta ronda l'hem fet bastant bé. El llop ni ens ha tocat, i els altres conills tampoc ens han tocat gaire. Anem bastant bé, molt bé, massa bé, excessivament bé. Ara és del plan que no ens tornem a caure pel mateix lloc. Perfecte, aquí està del punt conflictiu. Però ara vaig doblement preparat. Això no m'ho esperava. Això sí que no m'ho esperava. Déu meu, jo no estic matant a ningú, el terra els està matant tots. Ui. Vale, aquesta té que ser la lluita sèria. No et caiguis. Molt bé, xaval! Has decidit en comptes de caure't per la gravetat per voluntat pròpia. Això és decisió. Els conills són éssers lliures. Perfecte, hem guanyat, que pros. I doni! Continuem, Temple del Vent. Següent escenari. A veure aquest que era... hem canviat de kimono. Hi ha conills passius. És una de les moltes pantalles de diàleg i història. Les passaré ràpid. Si voleu llegir la història, podeu anar fent pausa al vídeo. Us aniré deixant amb una mica de marge. Tenim que parlar amb tots els conejos. I amb molts conejos. Vale, m'ho repassar-lo de la història, passaré ràpid. Si voleu saber la història, compreu-vos la novel·la o mireu-vos la pel·li. Ja està. Sortim per aquí per anar-nos-en. Adéu. Wespas. Què ha passat? De cop el món s'ha nevat, estem en un món nevat, com diria Eddard Stark, llega l'invierno. Encara tenim el kimono blanc, sobre això encara fa joc, no hi ha enemics, no tenim armes. L'únic enemic que hi ha és un llop poderós, plantant-nos un repte silenciós. Molt bé, doncs és que et dic, accepto el teu desafiament a un duel, cos a cos. Però defensa't de les meves patades, home, si no, no té gràcia. Bueno, sí que la tindrà, perquè això és completament injust. Perquè ell és un llop. De 3 cops ens matarà, nosaltres necessitarem 20 per fer-ho. I a més és super lince i s'ho esquiva tot. Bueno, excepte això. Però s'ha deixat. Que llop, et marejaré. He vist aquestes urpes molt a prop de la meva cara. Tu potser és poderós, però nosaltres som ràpids. Ràpids com el que som un conill. De moment estan queixant bastants cops, però no sembla que li afectin. Senyor, això sí que li ha afectat! Això sí que li ha afectat. I la prova més concloent és el forat que ha deixat a la paret, curiosament del mateix tamany i forma que el seu crani. Ha estat bé, perfecte, hem derrotat el llop i ara hem ocupat el seu lloc i amb la seva columna vertebral ens hem fet un pal. I venen conills. Veniu, conills. Creieu que podeu derrotar aquell que derrota el llop? Doncs bé. Tu? No, tu segur que ja no. Que cruel, no t'havia vist. Estava ensinismat contemplant la mort del teu company. Molt bé, tu companya. Molt bé, xaval. És que amb qui creieu que us foteu? Qui creieu que us foteu amb el que té el pal a la mà? Que no l'agafa, vale, ara sí que el té. El pal del derrotador del llop. És un títol honorífic, dona la Generalitat. I que et permet rebentar conills per l'esquena sense que s'enterin. Molt bé, ja en porten 3, aquest llop està sent de lo més aquest llop. Aquesta reencarnació de llop en pal està sent de lo més útil. Que siguin 4, no! El meu pal! Bueno, val, has fet el teu servei. Creus que podràs venjar la mort dels teus companys? Jo crec que no, amb un punyal al pit. Que amo! Li he clavat, s'ha aixecat, se l'ha arrencat i m'ataca amb el punyal que li he tirat. Això, senyors, és determinació. Aquest ha estat l'atac que ha acabat amb el llop. No pensaves que podria sobreviure. Merda, anava a dir que no s'ha enterat, però sí que s'ha enterat. Potser ha influït la quantitat de cadàvers que hi ha per terra dels seus companys. Ho ha vist i potser, hòstia, potser passa alguna cosa, no? Quina qualitat. Encara estàs viu! Uau, aquests negres són la polla, els hi tires un punyal. Ara ja està, te'ls he clavat 2 cops. No, es torna a aixecar i se'l torna a arrencar! Déu meu, i encara està de peu, com pot ser? Vale, 3 punyals, tio. No, encara està viu! Déu meu, el fan més fort. Com més punyals li tiro, més fort es fa. I encara fuig, senyors, això és determinació.
Això és determinació contra un enemic. Bueno, tu tindràs que morir ja, no? Hòstia, encara s'aixeca? Ara ja està, 4 punyals. Ara no t'aixequis ja. El tio té més ferro al cos. Bueno, si he guanyat el mestre dels punyals, tu, petit pardillo, no seràs un adversari digne. O per haver la part que em mata i quedarà molt malament. No, no ha vingut aquesta part. Bon intent, xaval. Bé, nois, doncs fins aquí la primera part del gameplay del Lugaru. Aniré pujant més vídeos, continuant la campanya. Ens quedem aquí, següent pantalla, Old Fort. O sigui que, nois, ja sabeu, el segon vídeo de Lugaru. Ens veiem. Apa, adeu.